Bé, aquests dies precisament estem parlant amb el president de la Generalitat, amb el senyor José Montilla, sobre tot aquest tema de l'aigua, sobre les iniciatives que ha de prendre el govern, com es pot resoldre això a curt termini, però també nosaltres insistim molt a llarg termini, i de tot plegat doncs, no se n'acaba de treure, mai millor dit, l'aigua clara, no? Tot i que nosaltres des de Convergència i Unió ho estem intentant. Per exemple, ara es parla de solucions a la sequera, aquests propers 4, 5, 6 mesos, mesures es diuen puntuals, etc. I aleshores ens fan una sèrie de propostes, que algunes d'elles són assumibles i unes altres no. Per exemple, el tema del Segre, doncs li hem dit que no. Li hem dit que no per una raó molt senzilla, no? Perquè és que tothom li diu que no. Li diu que no el govern socialista a Madrid, li diem que no nosaltres, diuen que no molts experts, diu que no el territori, treure la meitat de l'aigua de la capçalera d'un riu, que és allà on el riu neix, això és una bestiesa, això, no? I per tant això clarament no es pot fer. Fins i tot dintre del govern no tenen una posició conjunta, per tant difícilment es pot negociar amb ells una cosa que com a govern no tenen aclarida entre ells. En canvi, a tota la resta de mesures nosaltres estem disposats a dir que sí, no? Tot això seria sí, sencer. I en alguns casos doncs amb algun matís, per exemple aqüífers, sí, però a Reus i Tarragona, al Camp de Tarragona no, perquè això comportaria que l'aigua que està en aquests aqüífers tindria, si es treu, un procés de salinització molt dur, i això lògicament no es pot permetre, no? Però vaixells, que no hi creiem del tot, diem que sí, proposem el tema de les mines de carbó de Fígols, la interconnexió de xarxes, doncs nosaltres sempre l'hem defensada, sempre i quan l'única condició que posem és consens en el territori, això sí, consens en el territori és una condició sine qua non. Per tant, Convergència i Unió en aquest sentit té una actitud molt positiva, a un munt de coses podem dir que sí, globalment o parcialment, evidentment el transvasament del Segre tothom en el govern li diu que no. Nosaltres insistim molt en aquesta altra banda, en aquesta altra part, no? Que és solucions a la sequera, però a llarg termini. Això eren mesures puntuals, aquí estaríem doncs, en el llarg termini, no? Que vol dir doncs, abordar això pels propers anys en plural, que no sigui només posar una sèrie de pedaços de cara al mes d'octubre-novembre, si no plogués, com de fet tots esperem que plogui, no? Però vaja, si no plogués són una sèrie de pedaços i de mesures conjunturals, però aquest país s'ha d'enfrontar d'una vegada per totes a resoldre el tema de l'aigua, allò que podem dir per sempre. On la tenim, l'aigua? La de veritat, no? La que hi ha en abundància, la que no diré sobra, no? Però la que de fet doncs, ens pot ajudar molt, no només pels propers 5 mesos, sinó pels propers 50 anys. No? Doncs la tenim a 350 quilòmetres mirant cap al nord, que és el tema del Roine. No? I per això nosaltres diem, escolteu, Roine, posem-nos-hi ja, perquè si fa 10 o 12 anys enrere, quan nosaltres ho vàrem proposar, ens hi haguéssim posat, i si haguéssim posat aquells que s'hi varen oposar, doncs en aquest moment del tema de l'aigua a Catalunya ja no en parlaríem, i no ens estaríem discutint i disputant les poques reserves d'aigua que tenim en el país, perquè resulta que a pocs quilòmetres al nord doncs tenim un munt d'aigua que lògicament caldria aprofitar. Ens diuen des del tripartit, desalinitzadores també, d'acord? Cap problema. L'única que funciona a Catalunya l'ha fet a Convergència i Unió, que és la que hi ha a Tordera. Per tant, no hi posarem cap problema. Ara, atenció, això no és una decisió, no és una solució per sempre, perquè el cost energètic, el cost de funcionament energètic de les desaladores és tremendo, és molt alt. I aleshores dius, escolta, l'energia també és un bé molt escàs. L'aigua ho és, però l'energia també. Quin sentit té que traiem aigua de les desaladores perquè per l'altra part de la desaladora hagi d'entrar una energia que de fet doncs, no en disposem i que l'hem d'anar a comprar a preu d'or, mai millor dit, i a més molt en fora del nostre país. No? Per tant, desaladora sí, d'acord, nosaltres hi donarem suport, però sense abandonar aquesta política més a llarg termini que nosaltres hi posem un èmfasi especial. I creiem que un plantejament així, solucions a curt termini, dient que sí, no fent demagògia per part de Convergència i Unió, com ens va fer el tripartit en el seu moment. No fent partidisme per part nostra, no? En un sentit positiu, però això sí, un acord amb unes condicions que passi, en resum, perquè el govern actuï amb una sola veu i amb unitat, cosa que no està passant en aquest tema de l'aigua, segon, perquè les solucions siguin possibles, tercer, perquè hi hagi consensos en els territoris i, sobretot, quart, que hi hagi aquesta vocació de resoldre aquest tema per sempre i, en aquest sentit, la nostra solució des de fa molts anys, que desgraciadament encara no hem pogut tirar endavant, però que jo espero que aquesta vegada pugui arribar a madurar, es diu doncs, anar a buscar l'aigua aquí a prop de Marsella.